Els aturats cobraran més. El subsidi d'atur passa dels 480 euros als 570, per tant, seran 90 euros més. La mesura protegeix especialment els majors de 52 anys. L'acord l'ha presentat avui la ministra, amb el suport dels sindicats, però no de la patronal. El port de Tarragona lluita contra els coloms amb els falcons. Són un depredador natural dels coloms que tants problemes plantegen a la ciutat de Tarragona, però també al port, on troben en els cereals l'aliment perfecte. Veurem els quatre nous falcons que han nascut a les instal·lacions portuàries. També anirem fins a la zona de Joan 23 per parlar amb els usuaris que aparquen en una zona que fins fa poc no era de pagament. Ara és taronja, per tant, es paga un euro al dia. Sabrem com ha estat rebuda la mesura que ha passat per diferents estadis. El Valls va de vins, espera repartir fins a 15.000 degustacions en la seva desena edició, que se celebrarà els dies 17 i 18 de maig. L'oferta vinícola anirà acompanyada d'actuacions musicals i entrades al Museu Casteller. I en esports a terra, Salou al campus d'en Bol, que promou una llegenda de l'esport com és l'exjugador del Barça, Enric Masip. Serà el juliol i està pensat per joves d'entre 8 i 17 anys. Complementa l'oferta de la capital de la Costa Daurada com a destinació de turisme esportiu. Són els titulars més destacats d'aquest dimecres. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. La ministra de Treball ha signat avui la millora del subsidi d'atur amb els sindicats, però sense la patronal. La reforma millora la majoria de quanties. Incrementa uns 90 euros, passa de 480 euros al mes a 570. També amplia els col·lectius que se'n poden beneficiar i protegeix especialment els majors de 52 anys, mantenint la prestació en el 125% de la base de cotització. Amb els canvis, l'Estat compleix amb els compromisos que fixa Europa a canvi de l'aportació dels fons Next Generation. La norma, d'altra banda, també farà compatible que les persones que treballin a temps parcial puguin seguir cobrant el subsidi. Un fet que, segons ha destacat la ministra, beneficiarà les dones, que són el col·lectiu majoritari amb aquest tipus de contractes. Hoy el diálogo social vuelve a avanzar de manera decisiva, lo hace mejorando sustancialmente la vida de la gente que peor lo pasa. Esta norma tiene que ver con esas personas que son las más débiles en nuestro país. Especialmente con las mujeres, se ha dicho ya, porque esta reforma que hoy pactamos está pensada para acabar con los sesgos de género y me van a permitir que lo diga por el impacto que tiene, es una norma profundamente feminista. Anunci fet després d'un mes d'abril amb reducció de l'atur i amb les xifres més altes d'ocupació. Mirant al detall les dades, la millora també és generalitzada a les comarques del Camp de Tarragona. Les zones més poblades focalitzen la creació de llocs de treball. El Tarragonès és la comarca del Camp de Tarragona amb major capacitat per crear llocs de treball. És natural, tenint en compte que aglutina més habitants que la resta, i d'aquí s'explica que del miler de persones que van trobar feina el mes passat, gairebé la meitat fos en aquesta comarca. La llista d'aturats baixa, en aquest cas, dels 12.000 al Tarragonès, que evidentment també és la més alta d'aquest territori. Sigui com sigui, el Baix Camp, el Baix Penedès o l'Alt Camp presenten una taxa d'atur lleugerament superior. Estan per sobre del 10%, mentre que el Tarragonès frega per sota. Aquest llindar ja ha millorat pràcticament un punt respecte al 2023. En qualsevol cas, la comarca també presenta contrastos. Vilaseca, entre els nuclis més poblats, té un dels percentatges més baixos de casa nostra, un 7,7%. En canvi, Constantí, tot i el seu important polígon, despunta a l'altre costat de l'estadística. Gairebé un 17% dels seus habitants amb possibilitat de treballar no tenen feina. I així és el municipi amb una taxa d'atur més elevada al tarragonès. Tarragona Ciutat, que en termes absoluts lidera la taula perquè té 6.500 persones sense feina, la taxa és de l'11% i durant l'abril va millorar amb 277 persones menys inscrites a les llistes per trobar feina. Entre els que més milloren, també destaca Salou, amb una cinquantena de persones que han deixat d'estar a l'atur, coincidint amb els primers compassos de la temporada turística.
A l'Alt Camp, mentrestant, Valls aglutina més de la meitat dels 2.200 aturats de la comarca. La taxa d'aturats es manté una mica per sobre del 10%, sense grans canvis en comparació amb ara fa un any. La Conca de Barberà, que pot presumir de només un 7,5% de la població sense feina, s'ha mantingut estable el darrer mes, ja que només hi ha dos desocupats menys. Montblanc, per exemple, ha sumat 4 persones a l'atur. Els coloms són un problema a Tarragona. A Tarragona ciutat, però també al port, on troben en els cereals que es carreguen i es descarreguen un dels millors aliments que poden tenir. Per lluitar contra la sobrepopulació d'aquests animals, el port ha trobat un aliat, un altre animal, en aquest cas, el falcó. La sobrepoblació de coloms també és un problema al port de Tarragona. Al voltant dels molls on es descarreguen i amagatzemen els cereals hi troben un espai idíl·lic. Som un dels ports més importants d'Europa en la descàrrega de gra. Això vol dir que troben menjar. Els esforços doncs se centren en reduir les pèrdues de cereals dels camions, també l'accés als magatzems, i en afavorir la presència d'un altre au, el falcó pelegrí. És d'utilitzar el falcó com una mesura, una estratègia natural per al control de la població de coloms. Fa més de 10 anys que s'intenta que els falcons estableixin el seu niu al port perquè és un depredador natural del colom. Cada falcó aproximadament són uns 300 coloms a l'any, però no és l'impacte més fort. A part de l'alimentació, el falcó el que provoca és un estrès molt important sobre el colom. Estrès que fa que no estigui tan a gust i li costi molt més reproduir-se. I les bones notícies han arribat recentment amb el naixement de 4 polls de falcó. És el segon any consecutiu que reprodueixen, però aquests són els primers que ho fan a l'interior d'una de les caixes instal·lades al port. La natura, però, necessita el seu temps perquè a poc la presència de més falcons tingui efecte sobre la població dels coloms i potser farien falta més aliats. La ciutat de Tarragona també seria un lloc on ampliar aquesta iniciativa, perquè hi ha altres llocs que hem identificat on solen estar un parell de parelles de falcons, que no nidifiquen perquè no troben aquest espai, no tenen aquestes caixes neu instal·lades, però evidentment la quantitat de coloms de Tarragona també és importantíssima. I el port també insisteix que la solució per la plaga de coloms ha d'anar més enllà de les seves instal·lacions, considerant que s'haurien de clausurar edificacions abandonades de la ciutat perquè són la llar perfecta per a aquest animal. Els joves de la Torredembarra volen més espais verds i més oferta d'oci. Almenys aquestes són algunes de les propostes que alumnes de primària i secundària han fet arribar a l'alcalde des de les mateixes cadires del Saló de Plens. Es tracta d'una iniciativa en el marc del Pla Educatiu d'Entorn que dona veu als més joves perquè ells i elles també hi tenen molt a dir. Els infants i joves de Torredembarra han pres la paraula a la sala de plens. Allà on s'hi asseuen habitualment els electes municipals, aquest dimecres hi eren els alumnes de 5è i 6è de primària i de 3è d'ESO dels centres educatius torrencs. Una sessió plenària singular que començava amb un apunt. Si alguna cosa que comentem no s'entén d'una manera clara, no us talleu, perquè nosaltres parlem, igual que tots els oficis i totes les feines, hi ha paraules tècniques, que expressions que les donem per sentades i del que es tracta és que ens entengueu i aquí ens heu d'ajudar una miqueta. Alcalde i regidors han escoltat les propostes de millora del municipi dels escolars en una iniciativa del Pla Educatiu d'Entorn que vol fomentar que infants i joves aportin idees per a la millora del municipi, augmentar les propostes d'oci dels joves, millorar l'estat de les zones verdes i fomentar una mobilitat sostenible n'han estat algunes. Volem proposar a l'alcalde que ja que a Torredembarra no hi ha gaires camins amb entorn natural, que des de l'Ajuntament també es treballi per mantenir-los nets. D'una banda, creiem que seria molt bo agafar la idea d'altres pobles i ciutats per tenir un servei de lloguers a bicicletes. Ens agradaria que posessin dos xarxes de protecció darrere de cadascuna de les porteries, tal com tenen els camps de futbol, platja de la Paella. Algunes d'aquestes idees treballades a l'aula es podran fer realitat, d'altres potser quedaran en el projecte. En qualsevol cas, l'alumnat ja portarà a la butxaca una experiència al Saló de Plens, on ha imperat per sobre de tot el formalisme i la cordialitat. La zona de l'Hospital Joan XXIII de Tarragona va canviant a poc el verd pel taronja. Els treballs de pintura van començar la setmana passada i es preveu que acabin d'aquí a 3 setmanes. Les places que ja han estat repintades ja funcionen com a tal, al preu d'un euro al dia. La marxa enrere de l'Ajuntament, àmpliament celebrada entre treballadors i usuaris.
L'entorn de l'Hospital Joan 23 ja ha començat la seva transformació de color. Ha estat gairebé mig any d'aparcament en zona blava i verda. Uns mesos de molta polèmica i de crítiques cap al govern municipal per haver fet de pagament un espai especialment sensible al voltant d'un equipament sanitari. Ara ja estan en marxa els treballs de pintura per convertir 390 places verdes en zona taronja. La marxa enrere de l'Ajuntament ha estat ben rebuda sobretot pels treballadors del Joan 23, que en aquelles places que ja són de zona taronja ja poden aparcar-hi per un euro al dia. I estava tot completament buit i la gent es buscava la vida com podia. Això no és acceptable. És un bon principi. Això de que l'Ajuntament hagi decidit fer-ho, crec que és un bé per tots, per la comunitat, pels treballadors i per tots. Bona rebuda també entre els usuaris del centre sanitari. En el seu cas, pagar per anar al metge o visitar un familiar era una càrrega extra, perquè asseguren que ja en tenien prou amb el que estaven passant. Perquè jo tinc que vindre al matí a les 9, a la 1 del migdia i pel sopar a les 7 de la tarda. I clar, evidentment, amb l'espai de color verd era una despesa molt gran. És que és una burrada, ha sigut una burrada, però tot a Tarragona, eh? I m'ha semblat molt malament. La gent de la ciutat, bé, però la gent que vivim fora, doncs és una putada, la veritat. Però bueno, si ho van canviant, doncs millor. No tothom està del tot conforme. La zona taronja és més barata que la verda, sí, però hi ha qui defensa que s'hauria de tornar a l'origen, la zona blanca, gratuïta. Ni groga, ni taronja, ni la verda. Tindria que ser gratis perquè venim al metge, no venim aquí de festa. Vaja, almenys nosaltres. Sí, que això està molt malament, està molt, molt mal fet. Venimos pues, por enfermedad y no nos queda otra, que ahora tenga esta enfermedad y tenga que venir por obligación. Debería ser gratis. Pero bueno, dentro de lo malo, mejor la taronja. Es preveu que el 20 de maig acabin els treballs de pintura. Queden 4 dies per les eleccions del Parlament de Catalunya. A Tarragona, Junts ha triat el balcó del Mediterrani per fer el seu acte central de campanya, on la candidata ha comptat amb el suport de figures destacades de l'antiga Convergència, com els exalcaldes de Tarragona, Joan Miquel Nadal, i el de Vilaseca, Josep Poblet. L'acte central de Junts a Tarragona va servir per mostrar la unitat de la formació al territori. Així, figures rellevants tant de l'antiga Convergència com de Junts per Catalunya, com l'exalcalde de Vilaseca, Josep Poblet, i l'exalcalde de Tarragona, Joan Miquel Nadal, van donar suport a la cap de llista de la formació, Mònica Sales. Especialment rellevant és el suport de l'exalcalde tarragoní, que a les darreres municipals es va decantar per la marca municipal del PDeCAT. Durant l'acte, la formació va tornar a reivindicar la figura de l'expresident Carles Puigdemont, el qui la cap de llista per Tarragona va comparar amb Pedro Sánchez i el seu període de reflexió al voltant de la seva continuïtat al govern central. Al costat d'una persona que durant 6 anys i mig ho ha patit tot, però ho ha fet també tot sempre pensant en aquest país. Perquè alguns ara volen reflexionar 5 dies quan els ataquen, però nosaltres portem a les esquenes 6 anys i mig d'obstacles. Des de la formació també es va tornar a remarcar que aquestes eleccions suposen una tira entre dos models, el que defensa el PSC i Salvador Illa o el del retorn de Carles Puigdemont. En aquest sentit, també van acusar Esquerra de fer el joc a les traves que imposa l'Estat a Catalunya. Estàvem acostumats a les adversitats que ens venien de fora. El que no estàvem acostumats és a la doble adversitat. De l'adversitat d'haver un estat que ens vol igualir, que ens espolia, que ens maltracta, etc, etc, i d'un govern a Catalunya que ens porta a l'ensopiment, a la resignació i a no aixecar aquells valors propis d'aquí. Hi ha un govern que en comptes d'aflorar i donar potència als valors dels catalans, el que fa és mirar d'adormir-los, mirar de parar-los. Aquest dimecres la militància tarragonina de Junts es desplaçarà fins a Argelers per oficialitzar el suport de Puigdemont a les propostes pel Camp de Tarragona. Junts vol una llei de regulació dels allotjaments turístics que s'adapti a les singularitats del país. La candidatura de Carles Puigdemont creu que la llei actual s'ha fet només pensant en Barcelona, sense tenir en compte les necessitats de cada territori, sense buscar el consens dels ajuntaments. En matèria de promoció turística, defensen l'arribada de més visitants a través dels creuers al Port de Tarragona i una major activitat a l'aeroport. Sales ha mantingut que el Hard Rock atraurà un turisme familiar d'oci i de negoci, perquè, diu, el joc representa un percentatge ínfim en el global del projecte. Que el tema del joc és un percentatge ínfim de la totalitat del que representa Hard Rock. Nosaltres hem explicat aquests dies que Hard Rock va més enllà d'aquesta polèmica o d'aquest argument demagògic que s'ha fet servir. És un turisme de compres similar al Roca Village, que pot atreure, evidentment, famílies.
Acompanyada del delegat del Govern de Tarragona i del president del Port, la cap de llista d'Esquerra, Raquel Sans, ha reivindicat avui la importància d'apostar per les noves tecnologies vinculades a la sostenibilitat per al Camp de Tarragona. Sans ha volgut posar en valor la tasca feta pel govern republicà en els darrers 3 anys per a impulsar la descarbonització de la indústria del territori, un dels aspectes que considera clau perquè aquesta continuï millorant la seva activitat sense haver de marxar a altres indrets. En aquest sentit, creu que projectes com el de la Vall de l'Hidrogen poden ser un revulsiu per millorar la qualitat industrial de les nostres comarques. Tenim una oportunitat com a territori, estem parlant de llocs de treball de qualitat, llocs de treball vinculats a la indústria, amb un salari mitjà 11,6 punts per sobre de la mitjana, i per tant aquesta és la proposta d'Esquerra Republicana pel Camp de Tarragona, per les nostres comarques, i no són només paraules de campanya, sinó que ho demostren els fets i tota la feina feta durant aquests 3 anys. I ahir Esquerra va fer campanya a Torredembarra, on va defensar les inversions fetes pel govern per prioritzar la llengua catalana. Sans va recordar que el fet que s'hagin triplicat els ajuts per oferir contingut en català no és cap casualitat. Per la seva banda, l'eurodiputada i candidata a les eleccions europees, Diana Riba, ha recordat la lluita que estan duent a terme perquè el català sigui un idioma oficial a la Unió Europea. Les prioritats polítiques es demostren amb els recursos que destines a cada lloc i també seguirem treballant per la llengua, en aquest cas amb la Conselleria de la Llengua Catalana, que creiem que és fonamental per posar la llengua com un tema prioritari. Per nosaltres, per Esquerra Republicana, ho és, però ho ha de continuar sent. Per la seva banda, el PSC ha passejat la seva vocació europeista onejant la bandera europea al balcó del Mediterrani. L'eurodiputada socialista Laura Ballarín ha acompanyat els components de la llista del PSC al Parlament per Tarragona en un acte emmarcat dins de la celebració del Dia d'Europa. Ha advertit de l'auge de l'extrema dreta a nivell europeu. Ja pensant en els comicis per l'Eurocambra del juny, ha presentat el seu partit com l'antídot per frenar aquesta deriva feixista, diu, i garantir els avanços progressistes realitzats durant els últims anys. En clau catalana també ha reivindicat el PSC com el partit que ha de permetre que Catalunya recuperi una influència a Europa que assegura s'ha perdut durant els últims anys. El socialisme és europeisme. Els socialistes sempre celebrem el Dia d'Europa i ho fem encara amb més ganes en una campanya crucial pel futur de Catalunya. Aquest diumenge ens juguem al futur de Catalunya. Si volem seguir estancats i enfrontats i basats en una divisió que ens ha portat a ser absents dels grans debats europeus, o si podem girar full, encapçalats per Salvador Illa, i podem tornar a recuperar el prestigi i la influència de Catalunya a Europa. Deu cellers de la DO Tarragona oferiran fins a 15.000 degustacions en la 10a edició del Valls Badevins. La mostra se celebrarà al pati els dies 17 i 18 de maig i comptarà també amb 5 actuacions musicals. Enguany, a més, amb els tiquets de consumició, s'inclouran també entrades pel Museu Casteller, ja que la cita coincideix amb la nit dels museus. La 10a edició del Valls Badevins tornarà a maridar música i vins al pati de Valls. Es celebrarà els dies 17 i 18 de maig i comptarà amb la participació de 10 cellers de la DO Tarragona. Hi participen 10 cellers, 10 cellers de la DO Tarragona, bàsicament d'aquí de l'Alt Camp i del Tarragonès. Una mostra important perquè tots els cellers venen amb totes les seves elaboracions i amb les ganes doncs, de deixar tastar, i que l'important és això, que ens coneguem i que tasteu el producte de la terra. En total es preveuen repartir unes 15.000 degustacions de vins. La consumició individual costarà 3 euros, però també s'han previst tiquets a 15 euros que inclouran una copa de vidre, 5 degustacions i un val 2x1 per accedir al Museu Casteller. D'aquesta forma, la mostra de vins també contribueix a la promoció de l'equipament cultural, coincidint amb la nit dels museus, en què el Museu Casteller també obrirà portes de forma gratuïta prèvia reserva. Amb el primer any que coincideix amb el Museu Casteller de Catalunya, doncs aprofitem la vinentesa i els associem també amb el museu de dues formes. El divendres es farà una visita teatralitzada a les 4, a les 5 i a les 6 de la tarda, i qui faci aquesta visita teatralitzada tindrà una degustació d'un vins pel Valls de Badevins. I el dissabte, aprofitant que també coincideix amb el Dia Internacional dels Museus i tenim també el Valls de Vins, doncs hi haurà visites gratuïtes guiades a les 4, a les 5, a les 6 i obrirem el museu per primera vegada al vespre des de les 7 fins a les 10 de la nit de forma gratuïta.
L'Associació de Restauradors de Valls també, com és habitual, serà present a la mostra de vins oferint gastronomia local. La música la posaran 5 formacions musicals. Mayo i el trio Kelly i Saia actuaran divendres al vespre. Els ballencs destil·lats actuaran al migdia de dissabte i al vespre serà el torn del barceloní Cesc Sant Salvador i el duet Carmen i Maria, que fusionen flamenc i música urbana. I Valls també celebra una nova edició del seu barri en flor. Enguany són 52 els participants que decoren amb motius florals, balcons i façanes. En una edició que també surt del barri antic, també hi participen comerços locals que decoren els seus aparadors amb motius florals, especialment a l'eix comercial del carrer de la Cor. Com és habitual, també, després de 16 anys d'història, les escoles de Valls decoren els arcs de la plaça del Blat. Ja per fer una pausa, la segona part en temps d'esports anirem fins a Salou. Avui l'exjugador del Barça, Enric Massip, ha presentat el campus d'handbol que acollirà la capital de la Costa Daurada. Es farà el juliol i està pensat per a joves. D'aquesta manera, Salou amplia una mica més l'oferta com a destinació de turisme esportiu. I també la segona part en temps de cultura ens fixarem en la nova obra que podrem veure a partir d'ara al Museu de Valls. Una obra que uneix Gaudí, César Martinell i l'artista de Cabra del Camp, Enric Atzarà. De seguida sabrem quin és el lligam entre aquests tres protagonistes. Ara mateix tornem. Tota una llegenda del Barça ha fet parada avui a Salou. És Enric Massip, mític jugador d'handbol del Futbol Club Barcelona i també de la selecció espanyola. Fins a la capital de la Costa Daurada hi portarà un campus formatiu per a joves que volen dir-hi la seva en aquest esport. Serà el juliol amb una nova proposta que amplia l'oferta de Salou com a destinació de turisme esportiu. Si fa una setmana Salou anunciava tornar a ser la seu per acollir el campus internacional de futbol femení de l'exentrenador del Barça, Lluís Cortés, ara el consistori reafirma el seu compromís amb la formació esportiva dels més joves amb un altre campus, en aquest cas d'handbol. Per primera vegada el municipi acollirà un campus d'aquesta modalitat a càrrec de la llegenda d'handbol del Club Blaugrana, Enric Massip. Aquest es desenvoluparà de l'1 al 6 de juliol i està destinat a infants i joves entre 8 i 17 anys. Durant 6 dies els participants podran gaudir de diferents activitats d'oci, però també d'entrenaments especialitzats, partits i xerrades tècniques a càrrec de professionals, tot plegat amb l'objectiu de formar els joves però també transmetre els valors d'aquest esport. I bàsicament el que he intentat sempre doncs, amb els meus campus és transmetre part de diversió, perquè jo crec que un campus ha d'anar acompanyat sempre de que els nanos ho vagin bé, i després el segon terme és que evidentment puguem millorar doncs, la qualitat de que el nano aprengui d'anar a un lloc, no? Però sobretot passar-ho bé. El campus posarà el punt final amb un dinar de cloenda el dissabte 6 de juliol amb les famílies. I un altre nom propi, el d'Elia Canales, que ha començat l'europeu de tir amb arc de la millor forma possible. En les jornades classificatòries a la ciutat alemanya d'Essen, la constantinenca ha aconseguit el rècord d'Espanya d'arc recorbat juntament amb Andrés Temiño, amb qui forma equip mix. Ho han segellat amb 1.351 punts i 144 fletxes en 2x70 metres. Canales tornarà a competir divendres ja directament a la tercera ronda. Tot i que fa mesos va aconseguir plaça per l'equip espanyol per als Jocs Olímpics, Canales encara és a temps d'aconseguir un bitllet nominal per a París i ho pot fer en campionats com aquest europeu. Tarragona tornarà a córrer contra el càncer. La Lliga contra el càncer de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre ja ha començat a organitzar la tercera edició del Lliga de la Vida Trail. La cursa es farà el 26 i 27 d'octubre i estarà formada per 3 recorreguts diferents pel Camp de Tarragona. Avui s'ha presentat. Les inscripcions per a aquesta edició són obertes des del febrer i actualment ja s'hi disposa d'una vintena d'equips, amb la previsió de superar l'èxit de les edicions anteriors on gairebé mig miler de corredors hi van participar.
participar. L'objectiu és donar suport i ressò a les malalties oncològiques mitjançant l'esport. Sí, estem molt contents perquè l'edició passada va ser exitosa en relació a la primera edició, doncs esperem que aquesta tercera edició sigui encara més exitosa. Sabem que és un esdeveniment esportiu que mou consciències i que mou corazons també, no? Mou el cor també de les persones. Obrim crònica cultural al Museu de Valls. A partir d'ara hi podrem veure una obra més de l'artista de Cabra del Camp, Enric Adserà. És homenatge a Gaudí de l'any 1994 i és significativa, ja que implícitament també recull els lligams d'Adserà amb l'arquitecte modernista César Martinell. La donació de l'obra Homenatge a Gaudí d'Enric Adserà li permet al Museu de Valls ampliar i arrodonir la col·lecció d'aquest artista forjat a Valls que ja atresora. De fet, l'obra que ha regalat pertany a la col·lecció Les parets del meu taller, del qual ja havia cedit un altre mural monumental fa més d'una dècada. L'actual donació és un col·lage escultòric de l'any 1994 en què l'artista es fixa en la figura de Gaudí. Implícitament, el treball també recull l'empremta d'un altre arquitecte modernista com és César Martinell, una de les personalitats que més va influir en la vocació artística d'Adserà. El que és important és que aquesta peça ens remet a dos personatges importants de la cultura del país, com és el Gaudí i com és el César Martinell, indirectament, perquè, com diu l'Enric Adserà, diguem-ne, el César Martinell va ser un dels grans estudiosos del Gaudí, un dels principals i dels primers, i el mateix Martinell va ser qui va estimular i ajudar l'Enric Adserà en el seu moment en què ell començava la seva trajectòria artística. I a través del César Martinell coneixo a Gaudí. M'explicava ell mateix coses molt íntimes de Gaudí i com que César Martinell és de Valls, a última hora vaig pensar, saps què farem? I una obra així no és fàcil de penjar per aquí, per un lloc o altre, doncs s'anirem, ho regalaré al Museu de Valls, que ja hi tenim, sempre hem tingut una gran amistat amb el museu. Amb la donació, l'artista resident a Holanda manté els lligams amb les seves arrels. L'acte formal de la signatura de la sessió va comptar amb l'assistència del net de César Martinell. Amb aquest mosaic escultòric monumental, el Museu de Valls segueix ampliant el seu fons amb obra d'artistes locals significats. Doncs amb aquesta donació avui ens acomiadem. Gràcies per la seva atenció. Ens retrobem demà a l'hora de sempre. Que vagi molt i molt bé. Adéu-siau.